Vinga. Doncs el tren. Sí. Ahora. Hi ha un servei a l'estiu a la Tour de Carol. Vols 4 galetetes per anar a arribar a allà? Seguida ja està setat. Baixa. Ja la tercera hi ha diverses companyies que funcionen. De què? Com aquests que... Ah, val. El tren aquest que fan de... Sí, però això no sé com fa. No sé com... De moment tenen un furgó. Ja no mirem ja de cara. Ui. No. Granado. Gran i és... Ahora te vas a tener que poner aquí un chef y allá. No. Apa. No, los 15 de después. No sé qué salga. Venga.